l'Ahir Font la Quidrà, un espectacle on totes les comissions se reunirem en la plaça de l'Ajuntament, i a continuació avui que estem així diumenge en l'exposició del Ninot, una exposició en què fa ja 3 anys que la portem així a l'Auditori Altama, un centre, un edifici molt important d'ací dalt d'allà. A continuació d'aquest acte també farem l'entrega d'10 prèmits i la presentació del nostre llibret d'aquest any del 2019. És la presentació de signos de falles infantils i majors. La veritat és que ja l'ambient de falla està al carrer, està a les comissions del nostre poble, està a les falles majors, a Clara i Marta, que la veritat estan molt contentes de la nit d'ahir i de lo que ens queda, claro, per supost. Ja comencem a veure les idees de cada comissió. La veritat és que el més important de tot és que cada un fa el que pot dins de les seves possibilitats i sobretot el més important és que l'ambient faller, la germanor entre les comissions del nostre poble sempre ha imperat i imperarà, i per tant el dia de premis serà un dia important i especial, com sempre és habitualment, però sempre primarà la germanor i el bon ambient. Acaban de inaugurar la exposición Clara y Marta, de la exposición del Ninot del año 2019, y nos hacemos a una idea de los monumentos que se van a plantar en la localidad, el alto nivel que tienen, y seguidamente vamos a dar paso a la presentación del llibret para el año 2019 y, como no, a la entrega de premios menores, que este año ha sido novedad.